ustedes, tío. Per l'amor de Déu. Demane, mira, un xicotet d'aplaudiment per al Coi, vinga, va. Jo vull, això era simplement trencar el gel i perquè vos relaxeu una miqueta, jo vull vinc a contar una història sobre el canvi climàtic. Un tema que vos preocupa a tots, ja que sí. M'agrada la reacció, dic. Mira que preocupado estoy. ¿Ya sabes que tienes una retiratura? A Steven Seagal, tío. Perdona, que xunga. Te lo he dicho, no me jodas, no li digueu això. Males putes, en serio. No puc dir a un amic que li diga jo que no coneix de res. Que no li digues tu que se coneix a Steven Seagal. Steven Seagal. Bé, igual. Senyores i senyors, anem a veure, jo sí he contat història, a mi m'agrada fer broma, jo us ho tinc que dir, de los grandes eventos valencianos, Valencia tiene muchos grandes eventos, ¿a que sí, No ho puc evitar, jo veig, obri aquí el diari, veig València i dic, la foda, com no tenir que fer broma. Així he vingut a fer bromes, jo així al Miguelet, a fer bromes, jo què sé, de la Copa Amèrica, Així vaig contar, se'n recordeu d'això? Així vaig contar jo la regata de Rita, de Rita's Regat, Se'n recordeu? Jo feia de Rita, mira, va, un poquet, va. Un poquet. Això és per comentar, va. Valenciano! Fa por, Anem a veure, això jo ho he fet així ja, Però això em serveix per explicar una cosa molt important del teatre que jo faig. Una cosa molt important és que, per l'amor de Déu, jo faig un teatre en el qual exagere les coses. Les exagere, però lo justet! A que sí? Lo justito! Rita vas fer així la regata, imagineu-vos la regateta de Rita, Ai! No, ixa no, esta. La regata de Rita estava plena de borrellons en aquella època. Bé, senyors i senyors, deixem a Rita. Ara on està Rita? Espera, que m'ha recordat una cosa. Pobreta meva, on la tenim ara? Pregunteu-me on. La tenim allí en el Palau, achicando agua. El Palau que s'enfona el Jericòvic, el Palau esta setmana passada, doble d'aigua i Rita, Rita empujaos, venga, dadme cubos, hostia, venga, hacer una cadena, coño, venga, esto hay que secarlo, dame un cubo para el agua y otro lleno de gin tonic. Bebe gin tonic, yo sabía. Venga, todos juntos, venga, Habéis jurado coincidir en una boda con ella. Se hizo una foto con ella. Hòstia, m'has començat avui bé, Fins i tot us he parlat així d'això, amb Miguelet, això és com un gran dels èxitos, de la visita del papa, mireu. Així he parlat jo dels peregrinos, Hi havia 1,5 milió de peregrinos en València que dius, la puta mare, vos hi reventeu! 1,5 milió de peregrinos que anaven cantant, Benedicto, amigo, Valencia está contigo! Això ho he viscut jo! Benedicto, amigo, Valencia está contigo! I vas dir, senyor, arranca-me el coll! Això ho he fet, però avui toca parlar del canvi climàtic, senyors i senyors. M'ha inventat una història del canvi climàtic. Rita tornarà així, vos ho juro, Quan Rita veig el de 11-8-88 veuràs tu,